Són ara 12 els minuts que queden per a plegar a les 10 del matí. Continuem en directe a les notícies del matí parlant ara de despoblament, que ja saben, hi parlem sovint perquè és un problema que afecta molts municipis de la Comunitat Valenciana i els parlem ara d'una iniciativa per amortiguar d'alguna manera aquesta situació, la que han posat en marxa la Mancomunitat de la Ribera Alta, que està liderant ara una iniciativa pionera en l'administració municipal i supramunicipal, que ja és un referent per a altres mancomunitats i també un referent a l'estat espanyol. Es tracta del programa Empoblar, la finalitat del qual és crear un teixit d'emprenedors en la comarca per evitar així que se'n vagin, per evitar així el despoblament en definitiva. Jordi Fuentes, bon dia de nou. Bon dia de nou. Per a que se facin una idea, aquesta iniciativa està finançada amb fons europeus i té dues línies d'actuació. Les expliquem. D'una banda, l'objectiu és oferir ajudes directes a fons perdut als joves entre 16 i 30 anys que decideixen posar en marxa un projecte empresarial. I d'altra banda, Empoblar compta amb un programa de formació becada per als joves de fins a 30 anys en sectors emergents de la comarca. Doncs per a saber-ne més detalls d'esta iniciativa de dinamització econòmica tenim a aquestes hores comunicació telefònica amb el president de la Comunitat de la Ribera Alta, amb Xema Peláez. Molt bon dia. Bon dia. Gràcies per atendre les notícies del matí, per acostar-nos a esta iniciativa Empoblar. Quina acollida està tenint? Bé, doncs està tenint una acollida important. Estem desenvolupant la primera fase de creació d'empreses. Ja n'hi ha prou gent jove interessada. Sí. Una cosa molt important que estem fent és fer un pla de viabilitat per a que totes les iniciatives econòmiques siguin rendibles, tinguin futur. No volem que la gent es llance sense saber si el seu negoci va durar el que dura la subvenció. O sigui, volem que això siga per a futur, per a retindre a la gent jove al territori, que malauradament molts d'ells, quan estudien i acaben, veuen que als municipis només es pot viure de l'agricultura i actualment l'agricultura tampoc dona per a viure. Entonces, és un projecte que pretén formar i capacitar, que no sigui una mera ajuda que quan s'acaba s'esgota i ens oblidem de la gent, sinó que anem a estar acompanyant-los des dels nostres departaments econòmics per a que tinguin futur i siguin viables. Bon dia, Xema. Volia preguntar-te, com se fan estos estudis de viabilitat d'estes empreses que realment en aquest moment encara són projectes? Quin és el tràmit que s'ha de seguir? El tràmit està fet per professionals del món del dret i de l'economia que coneixen els nínxols de mercat, els requisits econòmics, financers, un poquet tenen estudis de mercat de saber quina ràtio n'hi ha o quin percentatge n'hi ha de negocis d'una matèria que triomfen i quines no tenen viabilitat. O sigui, és una qüestió vinculada a l'economia i a sectors als que pretenen accedir. Aquestes iniciatives que esteu rebent tenen algun nexe en comú? Vull dir, estan més enfocades al turisme? Són iniciatives, empreses sostenibles? En un principi, qualsevol iniciativa que partisca de la gent jove del territori és vàlida. Es puguem trobar en gent que vol vendre per internet directament, perquè en tot el tema de la crisi del Covid molts s'han donat compte que una forma d'accedir i d'arribar als consumidors és a través de les plataformes online. A més, la gent jove s'ho veu fet. Seria més difícil reenfocar a gent que porta 20 anys en un negoci obert a aquest sector, que també se fa, però la gent jove ho veu molt accessible a treballar des del seu municipi, des de sa casa, on ha viscut tota la vida, sense tindre que anar-se'n i entrar en el món de la venda online en productes o en serveis que es poden prestar. Però també s'ha obert, per exemple, a una persona que veu que en el seu poble va tancar una fruteria o una tenda i agarra el traspàs i se la queda, amb la qual el municipi no perd un servei i el jove pot quedar-se a viure en el seu poble. O sigui, que no se tanca ningú camp. Clar. Sí que la formació té orientada a dos sectors emergents i estratègics que creiem que poden crear treball en un futur. Sí, però és a dir, no se limitaria tota aquesta ajuda i tot aquest projecte, ja no només és econòmic, sinó que també és formació per a sectors, diguem-ne, emergents, no? o per a el comerç online, sinó que també contempla i sa part, no? En la qual vostè acaba de fer referència, un comerç tradicional. És que som de pobles xocotets, tinguem una amarga experiència en els últims anys, i és que negoci que es tanca és negoci que no s'obri. Un bar, un forn, entonces és molt important donar qualitat i serveis als pobles, si no és un factor més que ajuda que se'n vagin. O sigui, retindre la gent suposa de crear activitat econòmica, però que n'hi hagi serveis essencials que per a lo mínim uno no tingui que anar-se'n del seu poble a comprar. Entonces, és molt important enfocar-ho globalment per a que totes les iniciatives siguin financiables i es puguin ajudar.
Més enllà de que un jove, per exemple, puga encaminar-se a ser productor i al mateix temps distribuïdor, perquè fa una venda directa i elimina intermediaris, això vol dir que també genera més riquesa per a la comarca, diguem. Això també pot fer que els joves agafen continuïtat d'aquestes produccions, sobretot que tenen els seus pares i així no s'abandonen? Efectivament, de fet, una de les línies de formació que n'hi ha, que són dos, bàsicament, una és crea i emprèn agrodigitalització. N'hi ha moltes tecnologies, moltes apps que es poden aplicar a la forma de gestionar i de produir, fugint millor dels canals tradicionals que estan dominats per el comerç majorista i buscar alternatives perquè el producte és bo, el producte és de gran qualitat, ha estat molt ben valorat històricament, estic parlant del cítric, de la taronja, que és el nostre cas, però malauradament estem veient com entra producció d'altres països, d'altres continents, de pitjor qualitat, en menys controls sanitaris, i la nostra se queda als arbres. Entonces, n'hi ha gent que està donant-se compte que si li dona un valor afegit a aquest producte i se sap vendre, doncs n'hi ha una possibilitat de almenys mantenir les explotacions i no abandonar-les. Estem parlant a tot això de la mancomunitat de la Ribera Alta que presenta, suposo i entenc també, diferències notables, no? Depèn del municipi que parlem, no? És que és molt curiós, perquè la gent, quan pensa en la Ribera Alta, n'hi ha un eix al mig de la comarca, que és Alzira, Algemesí i Carcaixent, que entre els tres municipis sumen 100.000 habitants. Tenen polígonos, tenen molta activitat econòmica, sectors servicis, però clar, en quan te'n vas un poquet al marge al nord de l'autovia, direcció d'Albacete, doncs ens trobem en subcomarques com és la de la vall del Xúquer, que està en 8 municipis, Antella, Gavarra, Sumacàrcer, el Càrcer, l'Alcàntera, que en els últims 20 anys la majoria d'ells han perdut entre un 15 i un 25% de població. I majoritàriament jove, perquè la gent jove és la que busca oportunitats de treball on no les troba, on no n'hi ha, no es queden. Entonces, n'hi ha dues realitats molt distintes. Sí que és cert que de forma majoritària tots els municipis menors de 5.000 habitants, que són els que entren en aquest projecte, tots estan perdent població juvenil, a banda d'algo genèric que és l'envelliment de la població. O sigui, són dos factors que no ajuden a contindre aquesta situació. Però resulta curiós, no?, aquesta doble cara de la comarca, perquè en parlar de la Ribera Alta potser a molts ens ha vingut al camp, no? Carcaixent, Algenet, Alzira, ciutats molt poblades. Un pensa més que això és més propi de la Vall d'Alloro, del Racó d'Ademús, però la nostra realitat és això. N'hi ha municipis que han anat perdent. És un degoteig constant, no és molt exagerat, però a la volta de 15-20 anys, municipis que tenien 1.400 habitants estan en 1.090, 1.100, municipis que tenien 2.100, 2.200 ha baixat a 1.700, 1.800, o sigui que és una constant i una tendència que el que trata este projecte, modestament, és de tindre-ho, intentar parar-ho perquè no s'agreuge aquesta situació. Voldria vostè, no sé si és vàlida la frase que encara estan a temps de revertir-ho, perquè són pobles o municipis que estan a prop d'altres nuclis també molt poblats, és a dir, no parlen com altres zones, no?, on els pobles estan, diguem-ne, més lluny de zones habitades i dels serveis, per tant. Pues sí, el nostre cas és un poc paradòxic perquè molts municipis d'estos estan a 5 quilòmetres en autovia, tenen polígons, estan comunicats per tren, en rodalies. O sigui, és que a voltes te costa trobar el per què, perquè paisatgísticament la qualitat de vida és molt bona, tot el món els aprecia, sobretot els caps de setmana, però el que nosaltres volem és que es pugui viure de dilluns a diumenge. O sigui, és molt bonic anar al cap de setmana a zones amb paratges, naturals, molts atractius, però el que viu allí vol tindre tots els serveis i viure en qualitat de dilluns a diumenge, no només en estius, en setmanes santes, quan ve la gent a visitar les zones rurals, sinó que es pugui viure dignament amb tots els serveis, i per això fa falta crear ocupació i que la gent es quede. És a dir, en el cas d'estos pobles que ens està explicant, no és una qüestió de manca de serveis, no?, o de manca d'accessibilitat, per exemple, a la sanitat pública, a l'educació, ni tampoc a les infraestructures. Sí que n'hi ha manca de servei, una generalitzada és el transport, la mobilitat. No tenim la freqüència d'autobusos que necessitem, no estem connectats directament també amb els nostres centres de referència on estan els hospitals, els instituts. Sí que hi ha una carència, però és històrica, sempre ho ha existit. Aleshores, molta gent té vehicle, però no pot disposar d'ell per portar a son pare o a sa mare a l'hospital perquè té que deixar de treballar aquest dia. O sigui, la persona major que té que anar a algo tan bàsic com és anar a les revisions periòdiques mèdiques o té una emergència, no pot constar en el seu vehicle perquè el gasta la persona que treballa. O sigui, se creen paradoxes i no n'hi ha serveis suficients que garantitzen la fluidesa de poder accedir a les ciutats pròximes, que estan a 20-25 quilòmetres, on estan tots els serveis.
Doncs esperem que en projectes, no, com el qual hem conegut ara una miqueta més, d'empoblar es revertís que aquesta tendència de la qual ens està parlant Xema Peláez, que és el president de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres a les notícies del matí i parlar-nos més a vosaltres per l'interès. Esperem que funcioni bé. Clar que sí, ho confiem nosaltres també. Vinga, farem una telefonada d'ací a un temps, a veure quantes persones, no, han pogut adherir-se a este projecte. Moltes gràcies, bon dia. A vosaltres, bon dia. Adéu. Jordi, moltes gràcies també, company. No, res, a tu. Vinga, adéu. Cafè torrefacte, xocolata 70%, desfas